Terrible, terrible. Què? A veure, dius, sí. Bueno, estem aquí a l'Itàlia, en Plains Alps, que diumenge tenim l'europeu de curses de muntanya. Venim amb la Fènia, una cursa espanyola de poques muntanyes de l'àrea. Bueno, la cursa de diumenge són 30 quilòmetres, no és una cursa extremament dura. 20 de pujada i 10 de baixada. I tinc d'Itàlia, acabem a Suïssa. Llavors, bueno, una cursa interessant. Primer un quilòmetre vertical pràcticament molt dur, llavors un tram més planer per arribar a fer el coll, on hi ha el hàndicap de que s'hi trobem més o menys neu. Llavors una baixada explosiva i ràpida fins a arribar a la Poixiavo. A tope, a deixar tot, a trinxar les cames i a veure com tornar bé. Res, aquí estem, esperant a la resta de l'equip i, bueno, contents de poder participar un altre any en un campionat com aquest. Bueno, jo només volia dir que els aficionats, que ja que hi ha equips molt forts, que confien en nosaltres com a tots en el tenim fort.